Benvinguts i benvingudes. Estem molt contents de veure el teatre ple de gom a gom. Avui és un dia important per a la nostra companyia. Espera. Què passa? Hauràs d'explicar per què som una companyia. Tens raó. Avui veureu el treball d'un curs sencer de classe de 6è de primària del CEI Verge el Pilar. Al nostre centre ja fa uns anys que duem a terme el projecte Loga Òpera com a vehicle d'aprenentatge. És un projecte educatiu integral que s'utilitza la creació d'una companyia i la producció d'una òpera com plataforma d'aprenentatge. Aquest projecte comença amb dinàmiques de grup, on ens coneixem, ens expressem, ens enfadem i sobretot ens divertim. Després estudiem cada professió d'una companyia d'òpera i escollim la que més ens agrada. I per últim ens posem a crear la nostra a partir de totes les vivències que hem anat recollint amb dinàmiques i estudi de les professions. Així que sense fer-ho més llarg, us presentem la companyia Els Pilars Units, que us presentarà l'òpera anomenada Travessar els somnis. Un fort aplaudiment. Hi havia una vegada en un castell un rei i una reina que esperaven l'arribada de dos bessons, però la mala sort es va colpejar a la reina molt fort. La reina va morir en el part, però abans de morir es va regalar un collar amb la inicial de cadascú. El xiquet duia la inicial del nom de la seva germana Andrea. Ella duia per sempre la inicial del nom de la seva germana Nicolás. El rei, desesperat, amb llàgrims als ulls, va prendre una decisió molt dura per ell i per la futur de la seva família, i que es sentia molt trist i desbordat com mantenir els dos fills sense la meva estimada dona. Em diuen Andreu! Soc el més poderós! El rei del castell! Estic desbordat! S'ha mort la meva dona! I no sé què fer! Ara tinc dos fills! No els puc cuidar els dos! A qui donaré? He decidit, encara que em posa trist. A qui donaré? Em quedaré amb ell.
Què vols, majestat? Necessito d'una persona que cria la meva filla, perquè jo he de centrar-me en educar el meu fill per a ser rei. Tranquil, majestat. A l'altra part del bosc hi ha una cabanya on viu una dona sense família i segur es podrà ajudar. Vaig al bosc i pregunta per ell. Li diu el gos. Qui és? Soc el rei Andreu. Obri la porta, necessita parlar amb tu. Hola, Sa Majestat. És un orgull per a mi tenir-te ací. Passe, passe. No, tinc molta pressa. Ets Rosa? Sí, sóc jo. Així et deixo a la meva filla. Es diu Andrea i tu la cuidaràs. Mai li diràs que sóc el seu pare i jo te donaré els diners que necessites per a cuidar-la fins que siga major. Mai es podrà llevar el colgant que té perquè s'ho regat de la seva mare abans de morir. Mare, per què tinc aquest colgant amb la lletra N si jo em dic Andrea? Vinga, no et tragues amb això? És l'hora del sopar. Ves, posa la taula. Pare, de qui s'ha aquest colgant a la lletra A si jo em dic Nicolàs? Vinga, una altra vegada que sap això, és hora de dormir. Ves, xita!
Soy el príncipe Nicolás, yo sé del futuro rey. La bola mágica confesará, a un mensaje m'arribarà. Soc el príncep Nicolás, la veritat trobaràs. Jo seré el futur rei, soc el príncep Nicolás. Andrea em diuen, soc alegre i bona, m'agrada molt dormir. Tranquil·litat, bonica sóc jo, tinc 12 anys, m'agrada molt just. Tranquil·litat, Rosa mi envol, ella té un gran cor, vivim a la cabanya, tranquil·litat, m'agrada jugar, ací al gran bosc, darrere del desitjós, tranquil·litat, jo tinc un colgat i torna a iniciar, no sé de qui serà, tranquil·litat, tranquil·litat. Tu qui ets? Ets un doni de veritat? Concedeixes desitjos? Soc el Daniel, més xicotet del bosc, i visca l'arbre dels desitjos, que fan filis, els xiquets que necessiten saber la veritat.
trobada en tu mateixa. Els teus somnis guiaran que no et rendeixes. De qui serà aquest colgat? Es pareix molt al meu. El meu colgat! On està el meu colgat? Oh, són iguals! Dins la bola estoy yo I jo soy en tu. crec que som els dos germans. Jo també ho crec. Qui ens ha separat els dos? El teu rei deu ser. Ara li preguntarem. Jo la vull saber. La veritat. La veritat. Tu què fas així? Pare, és hora que digui la veritat. Que és aquesta xiqueta que té el mateix colgat que jo i que apareix a la meva bola màgica des de fa anys. Val, vos contaré la veritat. Som germans. I per què no necessitabas? Perquè em vas separar! Quan vosaltres vareu néixer, la vostra mare va morir. I jo me vaig quedar sol i molt trist. I no tenia forces per a cuidar-vos els dos. Així que vaig haver de prendre una decisió molt difícil. De separar-vos. Ara estic molt arrepentit. I aquest colgat que he tingut tota la vida? La vostra mare vos el va regalar abans de morir. I gràcies a que volia que portaren el set de l'altre per a que sempre estigueu junts. Avui heu descobert la veritat. Em podríeu perdonar algun dia? Pare, jo crec que després de tot el cas de Andrea, ella siga la heredera del tro i siga la nostra reina i no jo. Com? Pots repetir el que has dit? T'he dit que després de tot el cas de Andrea, ella siga la heredera del tro i siga la nostra reina i no jo. Jo sempre he pensat que tu sigues el rei, fill meu, perquè eres el xic. Però si vosaltres ho voleu, així serà.
presentar-vos quins tenen cada professió. Escenografia, il·luminador, Nor, Cegas, Ada. Maquillatge i peluqueria, Mijal. Vestuari, Abdel. Regidoria, Zaid i Emi. Coreografia, cos de ball, Marwa, Anas. Música i compositors, Virtudes, Usama, Luali i Ali. Ismail, el rei. Cor, la dona sense família. Anas, Daniel. José, el xiquet màgic. Soraya, la chiqueta. Relacions públiques, Badir. Moja. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I Sí, las mejores cosas, la que más me agrada es el de sol. Vale, vamos a ver. Vale, vamos a ver. Una de las dos. Yo me quedo con el tema de foto para preparar el material. it was all over my head. I'm nothing at all. And I will stumble and fall. ¿Recuerdas la dinámica de subir? Una sencilla para el apoyo de subir y de colgar la resolución
will swallow my pride. You're the one who say goodbye. Además, recoger ese números difíciles para el sistema de Say something, I'm giving up. Me va a sentir muy nerviosa y muy vergonzosa y tengo mucha vergüenza. Y pues no me creía que iba a dar el día, pensaba que iba a ganar el camino, porque era amigo, pero era de un poquito de color y un poco de cosas más. Entonces no me lo creía, no me lo creía. Entonces de la verdad, pues no se lo padre, se lo dije a mi padre. Mi padre me dijo que lo creía y hasta que se me iba a cancelar, y luego vino a poner la camiseta, lo metí en la camiseta y ya me iba a poner la cartera, hasta que ya lo hacía, lo tenía en la camiseta y ya me iba a quitar el pelo. Say something, I'm giving up on you. Así que,
festival de la nostra comarca. Salut, que no us de l'entrada de professors. Aquestes vegades, què trobar? Jo la veritat és que era molt actiu perquè se m'anava bé i la vaig posar la segona que més m'agradava, la primera vaig posar de xicot i finalment va acabar el curs. Say something, I'm giving up on you. And I'm feeling so small. It was all. Así tenim ahí el compositor de la nostra comarca. Vosaltres no us composar la música de l'òpera, no vos ha costat composar la música, però sí que ens fa recordar les notes del espectacle. Para el treball que va ser. Totes és sempre l'equip. Just like Así tenim a Anas, el proyecto de l'òpera. Anas, al principi del proyecto les coses se tenien que pagar des de l'equip, no participaves. Fins que un dia vas començar a pagar, i vas sempre dir, no va com a vocal de l'òpera. Com va sentir? Abans no say something, I'm giving up on you. And saying goodbye.